Hola, soc Raquel i estic ací amb Jaume fent el que esperàveu, eixir junts a guanyar. Estem ací per a presentar-vos el projecte que necessitàvem per a Silla. Els Verds iniciem un camí en comú amb Raquel i tota la gent de Compromís. Estic molt contenta que Compromís i els Verds anem junts a les eleccions municipals. En tan sols 5 minuts ens vam adonar que, efectivament, teníem un projecte equivalent per al nostre poble i ara, conjuntament, més potent, més il·lusionant. Volem fer política d'una manera diferent, amb il·lusió i treball. Eixim a sumar a totes aquelles persones que ja ens havíeu elegit, a aquelles que dubtàveu, a aquelles que penseu que som el referent del present i del futur, perquè som el referent del progressisme, i a aquelles també que penseu que hi ha diverses maneres de fer política. Compartim els principis de la justícia social, la lluita contra l'emergència climàtica, la igualtat de drets de les persones. Compartim un projecte comú. Quan parlem de Silla, coincidim. Volem millorar la vida de les persones. Volem sumar amb tots vosaltres. Les majories absolutes són grises, sense control, dictatorials, i això no és bo. A partir d'avui, som el vot útil, per a començar, ara sí, a donar-li la volta a la política de la propaganda. Davant el gris, anem a pintar la política local de tots els colors, de taronja, de verd, de morat, de tot el que necessita la gent i el nostre territori. Volem una Silla més participativa, més verda, més feminista, una Silla colorida, de progrés. Volem sumar amb tu. Havia de passar. Perquè som gent de paraula, havia de passar. Algún día había de pasar.